Llavors, continuem, vale? La famosa Matilda... Ai, va. Si amb tanta confissó, si fos imbècil, he decidit. O li preneu tant el pèl que no feu res. Li faré quedar fatal. Espera't, un moment. A veure, sisplau. Ella va ser la propietària de la casa i de la meva vida. Espera. Va. El deu haver mogut vostè mateixa sense voler. Hola, merdetes petites! Has estat tu, Matilda! O em trec la corretja i tastaràs la meva civeta. Para. Has gravat? Sí. I amb els diners que guanya, per què no viu millor? No, primer tenia que preguntar... Li juro que jo no he fet res. Ets! No vull ni mirar-nos. Li faré quedar fatal.